Cercador d'ocupació pública. Accés a les oposicions des del FIDO. Busques feina a l'administració pública? El FIDO t'ajuda. Entra a l'apartat d'oposicions del web i tria els filtres que vulguis del menú de l'esquerra. També pots escriure directament la teva cerca o combinar totes dues opcions. Per defecte tindràs marcat els filtres pendent de termini i termini obert. Això et permetrà recuperar les convocatòries a les quals estiguis a temps de presentar-te. Pots desar una cerca al teu entorn d'usuari, però prèviament t'hi hauràs d'haver registrat. Si vols rebre la informació per correu electrònic, posa un títol a la cerca i marca la casella. A través de les fitxes de la llista de resultats, pots accedir als anuncis publicats. Si vols, també pots seguir una fitxa. Des del teu entorn d'usuari podràs gestionar les cerques i les fitxes que hagis desat. Subscriu-te al nostre servei d'alertes i no et perdis res. Entra a fido.diva.cat. Et donem la benvinguda al nostre cercador.